Mireu, el que es pot arribar a fer, i canviem de registre i canviem amb una mica d'alegria, el que es pot arribar a fer amb l'art del muntatge, del corta i pega, una mica d'imaginació i sobretot molta cara dura. Mireu, l'altre dia la Isabel Pantoja s'estava menjant un dònut. A dintre del vehicle, amb els vidres pujats. Un humil dònut tenia gana, pobra dona, i li va clavar una mossegada en el dònut. Fixeu-se en el programa Està Passando, quin suc en van treure de la petita queixalada, de la delicada queixalada, de les dents. Si hi ha algun dentista a la sala, que em penso que sí que n'hi ha algun, disfrutarà. Endavant. Se pone morada. Solo ella y la policía norteamericana saben cómo comerse un donut a dos carrillos. Hoy tenemos la secuencia más estremecedora de Isabel. Estas imágenes pueden herir su sensibilidad. Después del famoso dientes, Isabel Pantoja está dispuesta a estremecernos aún más. Hoy mostraremos lo que es capaz de hacer Isabel con 8 incisivos, 4 caninos, 8 premolares y 12 molares. Esta tarde en Está Pasando, los 32 dientes de la Pantoja contraatacan. Això és particularment perro, és inofensiu, però és perro, és perro. El que passa és que si sap veure la tele amb un punt d'humor i amb companyia, no hi ha programa dolent, us ho dic sempre.